en l'ombra, vale? Aquí tenim, no ens movem molt per no contenir, d'acord? Aquí tenim... això és perfecte per fer ventets, que vulguin fer ventets a camp obert, vale? Val? Que en principi... Per ventejar també podria. Que també es pot fer per ventejar. Doncs, aquí tenim un camí. Aquesta edificació d'aquí, que és una ermita, en el que hi ha ermita, casa, que aquí dona molt de sí perquè hi ha des de l'església a fora, amb bancs, hi ha com cubetes que es pot amagar per darrere de l'església, els accessos, puges, baixes, darrere, davant, és perfecte per fer també un rastre o fins i tot un ventet. Allà. Tens peça de roba? Sí. Vale. Tu, Imma, tens peça de roba? Sí, Carles, tu també. Tu tens peça? Tu no. Alec té peça de roba també, sí, Carles. Vale. Fanny. Seus allà on t'ho creguis convenient, la Fanny vindrà, s'hi seurà al teu costat i quan porti entre 6 i 7 segons aturada, començarà a pitar, a collar la bacala. A la que porti a partir de 8 pitades, li entregues el temps. En el moment que arribi tu, m'hi foto gas, com si estiguessis dormint o... No li feu cas. No, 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 però... No, no, no cal. No li feu cas. No li feu cas. No passa res. Queda d'aquí, queda d'aquí. No hi ha problema. No, saps què passa? Que em va bé que es trobi gent, perquè així també ha de gestionar això.
Molt bé, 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 molt